Hola, benvinguts a Més que viure. Avui m'heu enxampat jugant. Serà veritat que tots portem un nen a dins? Des de petit m'han agradat els aparells teledirigits. Amb l'avenç tecnològic que estem vivint avui en dia, no ens resulta estrany que un aparell obeeixi les nostres ordres sense que el toquem. Però fins no fa gaires anys sí ho hagués estat. Els que vàrem néixer en la primera meitat del segle XX teníem que empescar-nos altres formes de jugar i construir els nostres joguines. Fins llavors, les úniques joguines teledirigides que coneixíem eren el tirador, les ones i, com a molt, un cèrcol el que fèiem córrer empenyant-lo amb un pal. Quins temps aquells! Recordo el meu primer contacte amb una joguina que portava tecnologia incorporada. Un germà del meu pare, que havia marxat a un país estranger a treballar, em va regalar un cotxet mogut per piles que es dirigia amb un comandament unit a la joguina per un cable. Era tal la novetat que fins el meu pare es va aficionar a jugar amb ell. Començava així el comandament a distància. Les investigacions i la tecnologia ens ha portat a inventar màquines i elements que funcionen sense que haguem d'accionar cap botó o interruptor, només sentint la nostra veu. És una tecnologia que tenim incorporades als nostres ordinadors personals. I encara que aquesta tecnologia, el reconeixement de veu en els nostres ordinadors o cotxes, ha aconseguit incorporar-se a la nostra vida sent alguna cosa diària i normal, segueix sorprenent-nos que un aparell com aquest pugui obeir les nostres ordres a la distància sense que el toquem. Tots sabem que és gràcies a les ones de radiofreqüència que són capaces de transmetre els nostres desitjos a la màquina corresponent, en aquest cas a la joguina. Avui, canviar de canal a un televisor, contactar amb un determinat nombre de telèfon amb un dispositiu mòbil, anar cap aquí, cap allà, enrere, endavant, amb un cotxe de joguina, depèn d'impulsos radioelèctrics provocats pels meus moviments sobre el mecanisme que comanda l'aparell en qüestió o dels cops que produeix la meva veu sobre un micròfon. Avui, la tecnologia amb ones de radiofreqüència s'ha introduït en la nostra vida en pràcticament tots els sectors i en qualsevol aparell amb les aplicacions més diverses. Si poguéssim tornar al passat i apareixen l'edat mitjana amb aquest aparell, la gent ens podria parèixer sobrenaturals. Ho hem vist en pel·lícules com, per exemple, Un yanqui a la cort del rei Artur, o Retorn al passat, o també en sèries televisives com El túnel del temps o El ministeri del temps. Han intentat recrear aquesta situació produint escenes que alguns cops ens provocaven un somriure. Fins 1887, els éssers humans no hem estat capaços d'usar les ones radioelèctriques. Avui coneixem el funcionament d'aquestes ones gràcies a dos científics, Maxwell i Hertz. James Clerk Maxwell va ser un científic anglès que va viure al segle XIX i va dedicar els seus esforços a l'estudi de la física. Va ser ell qui va proposar l'existència d'aquestes ones. En els seus estudis va aconseguir aclarir el problema de la naturalesa de la llum i, a més, unir l'electricitat, el magnetisme i l'òptica en una mateixa branca. No obstant això, els seus estudis es van quedar en plantejaments teòrics i no va poder arribar a demostrar la seva existència. L'altre científic va ser Henry Rudolf Hertz, un físic alemany que, basat en els treballs de Maxwell, va ser el primer a produir ones electromagnètiques en 1887, demostrant pràcticament la seva existència i utilitat. Un dels primers usos que va tenir l'invent va ser la transmissió de missatges entre vaixells de guerra i les seves bases a la Terra. Per això va fer servir el codi Morse,
Aquest era un sistema basat en cops de llum o electricitat, amb més o menys durada, la qual combinació corresponia a les diferents lletres de l'alfabet. Aquest sistema es venia usant en el telègraf des de 1845, data en què el va posar en marxa el seu inventor Samuel Morse. Avui, el sistema que va començar a usar els vaixells de guerra amb la radiofreqüència ha passat a la nostra vida diària. La ràdio, la televisió, els forns microones, els radars, les antenes parabòliques, els telèfons mòbils i un grapat d'aparells funcionen gràcies a aquest tipus d'ones. De totes maneres, tot i saber que existeixen i sabent com funcionen, no deixa de sorprendre'ns que una cosa així ens obeeixi sense que la toquem. Hi ha persones que diuen: si no ho veig, no ho crec. Si no ho puc tocar, no ho accepto. No només són les ones de ràdio les que hem d'acceptar sense veure-les. Sense anar més lluny, tu m'estàs escoltant perquè el so emès per la meva gola arriba fins a la teva oïda. Els antics grecs van començar a proposar la manera en què el so es propagava per l'aire. Efectivament, les vibracions emeses per un cos mòbil colpegen l'aire i aquest transmet aquests cops en forma d'ones fins que la nostra oïda les percep. Les transforma en impulsos nerviosos, les envia al cervell i el cervell les descodifica i interpreta. En el Renaixement del segle XV, Leonardo da Vinci es va plantejar que la forma en què el so es traslladava amb l'aire eren ones o cops. Més tard, Marin Mersenne, un filòsof francès del segle XVI, va estudiar diversos camps com la tecnologia, les matemàtiques i la teoria musical. Conegut com el pare de l'acústica, va estar la major part de la seva vida buscant el sentit matemàtic de la música i va ser el primer en mesurar la velocitat a la qual el so es transmetia per l'aire. En 1687, Isaac Newton, aquell al que li deien la poma, el que li va caure la poma al cap, va fer la primera aproximació teòrica a la propagació del so en els líquids. Recordeu que cridaven el delfí Flipper amb una botzina? Doncs Newton ho va descobrir. En 1864, el físic francès Henri Victor Renault va dissenyar un aparell per dur a terme la primera mesura automàtica de la velocitat del so. El so es va mesurar. Quelcom que no es veia, ara podia demostrar-se amb mesures científiques. Per a nosaltres, l'aire és el mitjà més comú pel qual ens arriba el so. Però altres materials també són capaços de transmetre les seves vibracions. Tots hem escoltat alguna vegada recolzant l'oïda a la paret, o en una porta, o jugàvem de petits amb dos pots units per un fil, recordeu? Li dèiem al telèfon. També recordem, com us he dit, que cridaven el dofí Flipper introduint una botzina en l'aigua del mar i fent-la sonar. D'aquesta manera, Flipper, tot i que estigués lluny, l'escoltava. Les ones o cops que produeix una vibració són capaces de propagar-se a través de l'aire, dels líquids i dels sòlids. De nou, ens trobem amb un fenomen al qual no li veiem una forma, ni un color, ni olor, ni podem tocar, però podem percebre amb la nostra oïda. Sí, amic. Les ones radioelèctriques o les ones de so són fenòmens amb els que ens trobem cada dia. No ens calen els mesuraments dels científics per creure en alguna cosa que no veiem. Som capaços de percebre-ho per nosaltres mateixos. Sentim els sons, parlem pel mòbil, veiem la televisió. Diuen que Yuri Gagarin, l'astronauta rus que va realitzar per primera vegada una volta a la Terra per l'espai exterior, en tornar a la Terra
va ser interrogat per la premsa envers aquest magnífic viatge que havia fet per l'espai exterior de la Terra. Un dels periodistes li va preguntar: «Ha vist vostè a Déu allà dalt?» L'astronauta va respondre que no l'havia vist. Igual que aquest astronauta, molts éssers humans no veuen Déu i, per tant, no creuen en la seva existència. Cal un instrument científic per percebre la seva presència a la nostra vida? Altres éssers humans gaudim de la seva presència en les nostres vides perquè, igual que les ones de so o les ones radioelèctriques, podem veure els efectes de la seva presència en el nostre fer diari i beneficiar-nos del seu poder consolador i sanador. La Bíblia ens diu a la Carta als Hebreus unes paraules de l'apòstol Pau dient-nos que qui s'acosta a Déu ha de creure que ell existeix i que recompensa els que el busquen. És una qüestió de fe o de vivència? El so, encara que no el veiem, el percebem. Per tant, diem que existeix. Amic, et convido a experimentar la companyia de Déu a la teva vida perquè puguis creure en ell i rebre la benedicció de la seva presència. T'animes? Recorda que per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més envers el que acabes d'escoltar, pots fer-ho en quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@homemedia.es. Descobriràs a Déu i aprendràs a sentir-lo encara que no el puguis veure. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.